I la natura em crida. L'obra poètica de Joan Vinyoli s'inicia amb un reclam que va ser-li deure i condemna, també salvació. Un so de bosc, un crit de bèstia, una veu de mà fonda, un cant líric, essencial, que s'enfila fins al silenci de les constel·lacions i que ell va escriure seguint el batec de l'únic somni que val, amor i mort. Un cant que, com el blat, es torna pa de vida i que és fet de versos com aquests. Amb el teu gest, sóc la paraula encesa a prop teu, que et reté i et deslliga. En prec humil demano, sol·lícitament, esdevé el que ets. Silenci de vaixell entrant a port. Riera al pla. Camí sense brossall, remorejant de vespres. Els matins se't lliguen els cabells. Amb el teu gest, vertebres els meus somnis. Feina de vell. En fer-se fosc, fora viler, passejo cercant allò que mai no trobaré. Trabo paraules amb dolor i records de goigs viscuts. Famèlics gats acuden a devorar-me. Somnis. Heu fugit. Palpo la roca i l'arbre i m'hi recolzo. És hora ja de tornar a casa. Vell, duc a la mà la pedra del poema. Poema 15 de Can Sabelone. Tot és persadonat i no t'ho vol ningú, cor meu. Potser les pedres mudes, o bé la matinada. Cor, no et precipitis a volar més, no et tanquis, per molt que faci mal. Estima, sense voler ser correspost. Posa't a prova. Calla i escolta l'indiscriminat so de la vida. Sol, cada batec que es correspon potser amb alguna cosa. Quarta elegia de Vallvidrera. Ara puc dir. Soc a la font i bec fins a morir-me de set de volar més no sabent què. Que és així com no es mor, en veritat del tot, vivint en la fretura d'alguna cosa sempre. Sense fretura, què seria de nosaltres? Aquests a qui fou dat el privilegi de la santa follia de sa càntic, ben desfermat, incendi que es destrueix a si mateix, mentre salvades queden les coses que tocar i més pures. Oh, il·luminats, la nostra comesa humil, obrir del tot orelles al primigeni cant i declinar.